I en primer lloc volia donar la benvinguda a tothom el que està present aquí, donar les gràcies per assistir a la nostra xerrada i fem aquesta xerrada amb l'objectiu de poder resoldre dubtes, inquietuds o també trencar amb possibles pors que puguin sortir sobre aquest pas i aquest camí a un servei residencial. La primera part d'aquesta xerrada seran els diferents ponents que avui ens acompanyen i la segona part de la xerrada serà sobre preguntes que ens heu enviat anteriorment. Per aquest motiu el xat no està obert i respondrem a les preguntes que han sigut enviades. Començarem ara amb aquesta primera part. La primera persona que parlarà en aquesta sessió és Guadalupe Bacanar Baja, que és psicòloga del Servei d'Atenció Ambulatòria. I ella ens parlarà sobre la transició que hi ha des de l'etapa adulta i la transició que hi ha al servei residencial. Així que li donem una benvinguda. Bon dia a tots i totes. Espero que es vegi bé la pantalla. Sí, és correcte? Vale. Doncs primer agrair-vos la vostra presència. Penseu que per nosaltres, com a equip d'atenció ambulatòria, que mostreu interès i participeu en aquesta xerrada dona molt valor a la nostra feina. I com a membre d'atenció ambulatòria, concretament de l'equip de salut mental, vull compartir amb vosaltres com acompanyem en aquests canvis que s'adonen normalment a l'etapa adulta de les persones amb pluridiscapacitat des del servei d'atenció ambulatòria. Al llarg de la meva presentació parlarem de diferents temes que considerem són molt oportuns i poden ser del vostre interès. Primer de tot parlarem de les necessitats que detectem al llarg de l'etapa adulta i els canvis que es poden adonar. També parlarem de les modalitats d'intervenció que disposem en el servei d'atenció ambulatòria i concretament a l'equip de salut mental. També parlarem dels beneficis del que comporta una atenció psicològica individual i també familiar. Una altra eina que tenim com a intervenció és el grup psicoterapèutics, que també vull compartir amb vosaltres, i parlarem dels beneficis que comporten aquesta atenció més grupal. I per finalitzar la meva intervenció també vull compartir amb tots vosaltres els dos grups concretament que portem a terme, psiquiatria i psicologia, pensat per famílies o tutors legals, que els hem dividit en preresidència, els diem, i el postresidència. I després us explicaré amb més detall. Doncs partint de les necessitats que observem durant l'etapa adulta de les persones amb pluridiscapacitat, primer hem de tenir molt present que són persones que pel seu funcionament i dificultats el seu desenvolupament es diferencia d'un desenvolupament neurotípic, amb la qual cosa moltes vegades hem de ser el mateix entorn el que d'una banda acompanyem en aquests petits canvis i transicions i també hem d'estar molt atents a qualsevol conducta, més aviat perquè moltes vegades la necessitat no la poden comunicar com ho faria una altra persona, sinó que ho fan a través de la conducta, amb la qual cosa professionals i totes les persones que envolten i sobretot la família que estan al dia a dia ha de detectar aquests petits canvis i poder abordar-los i acompanyar-los com calen. Una altra necessitat que detectem és la necessitat de poder viure de forma independent fora del nucli familiar, sempre amb els suports que necessita la persona de forma ajustada i respectant el seu projecte de vida, tant de la persona com de la seva família. En aquest aspecte, també dir-vos que a vegades pot ser una necessitat de la pròpia persona i que ho manifesti així, o també, al final, pot ser una necessitat de la pròpia família. Tot depèn de cada cas. Una altra necessitat pot ser el gaudiment de les relacions interpersonals i poder comunicar-se i establir una xarxa de suport més enllà de la familiar. Gaudir de la seva autonomia personal i l'autodeterminació en el seu dia a dia. I també una altra necessitat que observem en la nostra pràctica clínica en aquesta etapa és el fet d'haver
de fer front a l'envelliment dels pares, amb tot això el que comporta a nivell emocional per la persona i inclús el deteriorament de la pròpia persona. Per últim, vull donar molt èmfasis, perquè crec que és molt important en aquest acompanyament, que poder gaudir de l'acompanyament, la presència, sobretot de la família, en tots aquests petits canvis que es van adonant cara a la transició a un recurs residencial, és molt determinant pel benestar emocional de la persona. I abans de seguir, també vull dir-vos que no hi ha una vivència única ni correcta. Al final, totes i cadascuna són vàlides i s'han d'acompanyar de forma ajustada amb les seves necessitats. I promoure que qualsevol canvi, tot i que sabem que és molt estressant i que comporta moviments a nivell familiar, també pot ser positiu i molt enriquidor per tots els membres. En quant a les modalitats d'intervenció de l'equip de salut mental, com que donem atenció a les persones amb pluridiscapacitat des de que acaben la seva etapa en CDIAP i al llarg de tota la vida fins a l'envelliment, disposem d'atenció individual, atenció familiar o també atenció grupal. Segons les necessitats que presenti cada família en cada moment del seu cicle vital, són les intervencions que duem a terme. Vale? En quant als beneficis de l'atenció psicològica individual i familiar, considerem que poder compartir, comprendre i prendre perspectiva dels problemes i dels que ens està preocupant i condiciona el funcionament és realment terapèutic de per si, amb la qual cosa aquest esdeveniment que pot suposar un estrès per la família, disposar d'un espai segur, respectuós, amb ajuda professional que ens orienti, dona un canvi important després. Ajuda a reduir, per tant, el malestar i tenir aquestes eines per donar autonomia a les famílies perquè puguin fer front de forma efectiva a aquests canvis. I també dir-vos que l'atenció individual i grupal també és un complement a l'atenció grupal que ara passaré a explicar-vos. L'atenció grupal que ens dona a les famílies, sobretot observem que crea un sentiment de pertinència perquè poden compartir amb altres famílies amb situacions similars, amb preocupacions, amb neguits, veure com l'altra persona ho està vivint, com ho està resolent, tenir eines, inclús informació i recursos per posar en marxa a través d'aquestes sinergies que es creen en el grup pròpiament. És un espai segur, molt respectuós amb la vivència de cada persona, això vull deixar-ho molt clar, perquè no es tracta ni de forçar ni d'orientar cap a cap decisió, al contrari, és seguir el que cada persona i família necessiti en els seus tempos, però amb aquest acompanyament professional, que crec que marca la diferència. Com us deia abans, és una alternativa i un complement a l'atenció individual o familiar que abans us explicava. Perquè fa als grups psicoterapèutics de pares, familiars i tutors, aquest grup és un dels 25 que portem a terme amb l'equip de salut mental i concretament aquest participa psiquiatria i psicologia, la doctora Esquei i jo portem a terme aquests dos grups que ja portem a terme des de fa 2 anys. Primer teníem un únic grup amb famílies que mostraven aquest neguit perquè s'havien d'afrontar cap a la decisió de sol·licitar una plaça residencial i com que en aquest grup l'evolució va ser tan bona i per sort algunes persones van poder tenir aquesta plaça residencial que necessitaven, hem hagut de diferenciar els grups en 2 moments per les necessitats molt diferenciades i que ara us explicaré. Amb la qual cosa tenim el grup preresidència, que li diem, i el grup postresidència. En aquest grup, puntualment, també participa la treballadora social del Servei d'Atenció Ambulatòria per fer, sobretot, una xerrada més aviat informativa i, puntualment, també persones o famílies amb pluridiscapacitat, les persones i familiars que ja tenen una plaça residencial per també poder compartir la seva experiència personal i enriquir a la resta. En el grup preresidència actualment assisteixen 9 famílies i he volgut compartir amb vosaltres alguns pensaments,
preocupacions que han sorgit en aquest grup i que potser us ressonen, no? Que pot ser aquest de ningú cuidarà millor que jo el meu fill, no vull abandonar-la, farem el pas quan morim tots dos, què haré jo sin cuidar a mi hija, no? Tots aquests són neguits compartits i que veiem que es van repetint. I tots són correctes, tots són vàlids, però poder expressar-ho ja marca el moment de poder acompanyar i fer-ho amb ajuda professional. Quan veureu ara les famílies que assisteixen, i jo quan parlo de famílies no em refereixo només a pare, mare o qui estigui, sinó més aviat també a germans. Al final és qualsevol persona que sigui important per la família, representativa en el seu dia a dia i que estigui a càrrec de la persona en situació de dependència i que s'han d'afrontar aquesta difícil decisió tan delicada que comporta un canvi a la vida de totes les persones i que requereixen poder pair aquesta decisió amb tranquil·litat i de forma eficaç. En quant al grup postresidència, actualment hi ha 4 famílies que els seus fills i familiars ja tenen una plaça residencial i aquí veureu que els neguits que he volgut compartir amb vosaltres són molt diferents del grup per residència perquè el moment és també diferent i les necessitats que comencen a emergir en ells són altres, amb la qual cosa, si veieu, sorgeix el dubte de i si ja no vol tornar a casa els caps de setmana? Jo voldria saber tot el que fa, perquè ell no m'ho explica. O va vestida desconjuntada, no? Ara em diuen que fa moltes coses per ell mateix, quan a casa no ho feia i l'havia de fer jo tot. Són preocupacions que sorgeixen i parlen d'aquest moment vital que, sobretot, requereix afrontar la separació amb aquesta persona que li hem dedicat tant de temps, tanta cura, tanta estimació i aquest pas també implica per les famílies la trobada de què faré jo ara en aquests anys. És un canvi en la vida de tots, com us deia. I aquest acompanyament terapèutic ajuda a adquirir eines per fer-ho de forma més adaptativa i beneficiosa per a tots els membres. Per tancar, moltíssimes gràcies. Torno a repetir que estic molt agraïda a la vostra presència. Per qualsevol dubte, com ha dit la meva companya Meritxell, les resolem al final de la xerrada i us animo a continuar reflexionant. Jo avui he volgut donar aquestes píndoles només per crear moviment i que podeu reflexionar i compartir amb els vostres referents que segur que us poden acompanyar també. Gràcies. Moltes gràcies, Lupe. Ara continuarem amb la següent ponent, que és Sílvia Alba Ríos. I ella és treballadora social del Centre de Dia i Ocupacional i la residència d'Espace Montjuïc i ens guiarà sobre els passos a seguir per a poder accedir a un servei residencial. Moltes gràcies, Mary, per la presentació. Espero que se m'escolti bé. Bon dia a tothom, moltes gràcies per assistir. Reitero també, com ha fet la Lupe, que poder agrair a les persones que estan en modalitat online i a les persones que han assistit la disponibilitat per assistir avui al matí en aquesta sessió que pensem que és molt necessària des de la perspectiva de necessitats, però també des de la part que em tocarà ara explicar a mi, que és la, diguéssim, més feixuga, perquè es tracta de fer gestions que a vegades estem una mica amb la sensació que no sabem per on començar, no sabem quan començar i es tractarà una mica d'explicar tot aquest procés, com ho hem de fer, on ho hem de fer i amb quins recursos o assessoraments o acompanyaments puc comptar durant aquest procés. Molt bé, doncs començo. Principalment el que explicaré són els requisits que són necessaris per poder obtenir una plaça a un servei residencial.
quins tràmits haurem de fer per obtenir aquesta plaça i, per últim, com es fa l'assignació de plaça. Els requisits necessaris per poder obtenir la plaça són els següents. Tenir reconegut el grau de discapacitat, que sigui igual o superior al 33%. És imprescindible tenir un grau de discapacitat ja concedit. Acreditar la situació de necessitat residencial, i això significa que la persona necessita viure a un servei residencial perquè en el domicili habitual... no es veu la presentació, perdó, que no he compartit pantalla. Perfecte. Bueno, aquesta era la capçalera, diguéssim, de la presentació. Doncs, com comentava, és necessari acreditar la situació de necessitat residencial, i això el que significa és acreditar que la persona no pot viure a la llar familiar o la llar on viu la persona sense el suport de persones especialistes que facin una assistència, i que la persona necessita un recurs residencial, que ja explicaré que hi ha diferents tipus de recursos, per poder fer les activitats de la vida diària de manera assistida. Després, l'altre requisit seria disposar del dictamen d'orientació residencial. Orientació residencial significa que et fan una valoració per saber quina tipologia de residència s'adequa més a les necessitats que té la persona. Després també incidirem en quines tipologies de residència existeixen, quin tipus de suport, etc. Disposar de la valoració de dependència també és un requisit molt important. Aquella persona que no tingui valorat el grau de dependència no podrà accedir a la plaça residencial, perquè el servei residencial forma part del PIA. El PIA són els PIAs, que són les diferents prestacions que s'atorguen amb la llei de dependència, com pot ser un servei d'atenció domiciliària, una prestació econòmica de cuidador no professional, un servei d'atenció diürna. Doncs el servei residencial és un dels serveis que es presten amb el PIA. Per tant, la persona ha de tenir la valoració de dependència feta. La persona ha de tenir entre 18 i 65 anys. És a dir, les persones menors d'edat no poden accedir a un servei residencial, tot i que es podria sol·licitar abans una valoració, però fins que la persona no sigui major d'edat no pot accedir a un servei residencial. Cal ser resident legal a Catalunya. Cal presentar la sol·licitud d'accés per obtenir la plaça, però després explicaré quina diferència hi ha entre tenir una orientació feta i tenir la sol·licitud d'accés entrada per registre. I per últim, s'ha d'acceptar l'abonament del preu públic del copagament residencial segons la normativa vigent. Això també després farem èmfasi en què és el copagament i quines són les condicions que s'estableixen per fer aquest copagament. On puc fer aquests tràmits? Si pensem en els diferents requisits esmentats, començant pel grau de discapacitat, es pot fer tant presencialment com per internet, però ara em basaré sobretot en aquelles persones que no estan tan acostumades a fer tràmits telemàtics i que poden fer els tràmits en les oficines dels organismes pertinents. Es pot fer el CAT, que és el Centre d'Atenció a les Persones amb Discapacitat. Aquí sí que es fa el grau de discapacitat i, per exemple, els seus laborals, a les oficines d'Afers Socials i Famílies del Departament de Drets Socials i Inclusió. El grau de dependència també es pot tramitar presencialment a les oficines d'atenció ciutadana dels ajuntaments del territori i a les oficines d'Afers Socials i Famílies del Departament de Drets Socials i Inclusió. I després, aquests dos tràmits que serien els bàsics per poder sol·licitar la plaça, i després els dos tràmits que, com comentava abans, cal diferenciar, que són
una orientació residencial per saber quina tipologia de residència s'adequa més a les meves necessitats i la sol·licitud d'accés. Aquests dos tràmits es poden fer també al CAT, al Centre d'Atenció a les Persones amb Discapacitat, o a les oficines d'Afers Socials i Famílies del Departament de Drets Socials i Inclusió. Segurament tindreu alguna oficina a l'abast i propera, no?, a la zona on viviu, i us podreu adreçar allà directament al servei al Centre d'Atenció a les Persones amb Discapacitat o bé al registre del Departament de Drets Socials i Inclusió, i ells deriven al CAT. Clar, a l'hora de diferenciar, no?, entre quan faig la valoració i quan sol·licito poder accedir al servei residencial. Els moments són molt diferents. La meva companya ho ha explicat molt bé, no? Cadascú té una necessitat específica, un moment vital específic, una situació personal, emocional. Sí que és cert que l'orientació residencial és un tràmit que podem sol·licitar en qualsevol moment per saber quina tipologia de residència en principi és la que podrà cobrir millor les necessitats assistencials que té la persona, però no et compromet a poder accedir a una plaça residencial. Tu tens el document, te'l guardes i ja està. Ara bé, quan arriba el moment que dius, bueno, ara ja estic preparat, o ja la necessitat és molt evident, o simplement la persona vol exercir el seu dret a tenir una vida independent, doncs ara sí, presento la sol·licitud d'accés perquè em podran trucar en qualsevol moment. Però sí que m'agradaria fer molt d'èmfasi, que són tràmits com separats i que no són interdependents en quant al compromís d'accedir a una plaça residencial. Perquè moltes famílies sí que tenen preparada una orientació residencial des de fa molts anys, però encara no han donat aquest pas. Molt bé, els tràmits, com deia abans, també es poden fer per via internet. El grau de discapacitat, jo he posat a la presentació el link, però si es tecleja al Google la tramitació de sol·licitud de grau de discapacitat, també podeu accedir al link. Us ensenyo una mica perquè veieu la interface, com funciona. Bueno, aquí tenim el document on ens explica molt ben explicat què és el grau de discapacitat, aquí, què és el grau de discapacitat, qui ho pot sol·licitar, quins són els organismes responsables de tramitar-ho, quins són els terminis, que no hi ha termini, quina documentació hauré d'adjuntar, les taxes res perquè no té cap cost, altres informacions d'interès i quins són els passos a seguir. Aquí teniu per fer la sol·licitud, que ara us ensenyaré el formulari. Rebre la cita per la valoració, no? Primer sol·licites, entres per registre la sol·licitud per tramitar el grau de discapacitat i després t'enviaran una carta o telefonaran per citar-te a l'organisme corresponent per fer la valoració. Aquest és el segon pas. I després es rep una resposta amb el grau de discapacitat que t'han concedit. Aleshores, per fer la sol·licitud, diu, qui ho pot fer? Doncs tota la ciutadania. Com ho pots fer? Per internet o presencialment? I quan? En qualsevol moment. Molt bé. Simulem que fem una petició. Ho podem fer o bé per aquí, aquí, o ho podem fer aquí. Iniciem. Molt bé. Diu, soc la persona interessada. O actuo en nom de la persona interessada, perquè hi ha persones que tenen modificada la capacitat jurídica. Imaginem que som la persona interessada. Li donem a la fletxeta i se'ns desplega un formulari. En aquest formulari que s'està carregant haurà de posar el codi personal, que es pot posar, per exemple, valoració i el nom de la persona, o el codi que a tu t'identificarà per després saber que has fet aquest tràmit. A veure si es carrega. Com veieu, no demanen que tinguem
una identificació digital. I aquí haurem de posar el nom de la persona, els cognoms, el DNI, el número de la targeta sanitària, la data de naixement, el gènere, etc. L'adreça, el motiu de la sol·licitud, si és la valoració inicial o si volem revisar el grau de discapacitat. Això és interessant perquè les persones, quan tenen un grau concedit, potser no és definitiu, perquè a vegades hi ha una progressió de la funcionalitat de la persona, perquè hi ha hagut un període d'envelliment o qualsevol situació que doni lloc a que es pugui sol·licitar una revisió de grau. I el tipus de discapacitat, física, intel·lectual, malaltia mental, sensorial, visual o auditiva. Els diagnòstics, si ha estat reconeguda... Una sèrie de qüestions que ja sabeu que les persones que us assisteixen, sobretot treballadores socials dels centres de referència, en concret Espace, doncs estem a la vostra disposició per suposat, ajudar-vos a emplenar la documentació i poder fer la sol·licitud. Molt bé. I això ho farem igual amb el grau de dependència, funciona exactament igual, i amb els documents d'orientació residencial i de la sol·licitud d'accés a residència. Us he volgut ensenyar el primer model, però que sapigueu que en tots els diferents documents us expliquen què és, requisits, documentació, etc. Molt bé. Quan parlava de les tipologies, quan et fan una valoració de l'orientació residencial, dius, anem a veure quina residència puc optar, Doncs tu presentes per registre la sol·licitud de valoració residencial, et citen l'organisme corresponent, que és el CAT, i et fan una valoració. I a partir d'aquí et emeten una resolució amb la tipologia de servei que és més adient per les teves necessitats. Doncs està diferenciat per persones amb discapacitat intel·lectual i discapacitat física. En el col·lectiu de la paràlisi cerebral i d'altres patologies neurològiques, en moltes ocasions és pluridiscapacitat. Per tant, veureu que a vegades les orientacions que donen són dobles orientacions, persones amb discapacitat intel·lectual i física. Tipologies del servei. Doncs que sapigueu que hi ha 3 tipologies, que són les llars amb suport, el que és conegut com pisos tutelats, que són llars o pisets on viuen algunes persones, 3 o 4 persones o 5, en funció del pis, i hi ha personal de suport que ofereix un suport intermitent per determinades activitats de la vida diària i de manera puntual. Les llars residències, que és un servei intermig entre el pis tutelat i la residència, on viuen persones que, diguéssim, que van allà a dormir a partir de les 6 de la tarda més o menys i fins al matí a primera hora, i després durant el dia tenen alguna activitat compatible amb aquesta llar residència, per exemple, en un centre ocupacional. La llar residència és compatible amb el centre d'atenció diürna. O hi ha persones que viuen en una llar residència i van a fer una altra activitat diürna que no té per què ser precisament un servei de teràpia ocupacional. Però són serveis compatibles i ambdós serveis formen part del PIA de dependència. I després està el servei residencial, que són 24 hores, on la persona està coberta, tots els serveis cobreixen les 24 hores, i aquesta sí que és incompatible en un centre d'atenció diürna. Les tipologies de suport de la llar amb suport, ja hem dit que és un suport molt intermitent, puntual. De la llar residència sí que ja veieu que hi ha un ventall molt més ampli. I de residència, sobretot, les persones que estan ateses a un servei residencial tenen unes necessitats molt més elevades. Aquests suports també poden variar en funció de l'estat de la persona. Persones amb discapacitat física, doncs igual, els mateixos serveis que anteriorment i amb aquestes tipologies de suport. Per què és important quan ens donen la tipologia de residència? Per saber quines residències hi ha a la cartera de serveis concertats
i a quines residències puc accedir. Perquè si, per exemple, jo, a mi m'agradés venir a Espace, però jo tinc concedida una tipologia de llar residència amb un suport intermitent, i Espace, la Fundació Espace Catalunya, té una residència amb una tipologia de persones amb discapacitat intel·lectual, suport generalitzat, doncs és incompatible, perquè la tipologia que m'han assignat és la que està més d'acord amb les meves necessitats. I, per tant, doncs hauré de buscar un altre tipus de recurs. Jo he posat aquí un enllaç que m'adreça a les diferents residències i llars residències de Barcelona ciutat. Serveis residencials persones amb discapacitat física, doncs hi ha aquestes residències concertades totes, el nom de l'entitat, el districte on estan i les places que tenen concertades. Serveis residencials igual. I totes aquestes que són per a persones amb discapacitat i pluridiscapacitat. Vale. Com es fa l'assignació de places? Les places que són concertades pel Departament de Drets Socials i Inclusió són de gestió, o sigui, la gestió d'aquestes places les fa el departament. I ells mateixos gestionen totes les persones que volen accedir a les residències. Com que ja haurem registrat la sol·licitud de valoració i, per tant, d'accés, ells tindran la llista de totes les persones que han fet aquesta sol·licitud i, per tant, controlen i gestionen aquesta llista. Quan totes les places estan ja cobertes o no, ells mateixos són qui tenen el recull d'aquestes places i saben quantes places hi ha disponibles i quantes persones hi ha en llista d'espera per accedir a aquestes places. El Departament de Drets Socials i Inclusió ha de donar el vistiplau a les persones sol·licitants i a les entitats per fer l'ingrés. Per tant, no som les entitats qui fem la concessió de places. Nosaltres podem indicar que hi ha algú que està interessat o ens poden demanar informació de la persona, però nosaltres no en cap moment decidim. I després també el Departament de Drets Socials i Inclusió és qui fa el càlcul del copagament residencial i que ens notifica el que hem de pagar. També s'encarreguen de fer altres tràmits, doncs de tramitar l'alta, el servei, de tramitar la baixa al servei, el canvi de servei. Això què vol dir? Que si jo visc a una residència i he de viure allà tota la vida, doncs no. Si visc a una residència i pel motiu que sigui vull canviar de residència perquè he vist una altra que s'ajusta més o perquè han canviat les meves necessitats, tenim dret a sol·licitar un canvi de servei. També els canvis de suport, com dèiem abans. Sol·licitem l'orientació residencial, però també pot canviar. Si canvia les meves necessitats, jo puc sol·licitar que em revisin aquesta tipologia residencial. Doncs també s'encarrega el Departament de Drets Socials i Inclusió. I, per últim, modificar la capacitat econòmica. I això ho explicaré ara quan entri amb el copagament residencial. El copagament residencial és una contraprestació econòmica que pel fet de ser entitats concertades, hem de fer un copagament en funció del cost del servei. Cada servei té un cost diferent. És a dir, una llar residència té un cost de servei, una residència té un altre cost. Per què? Perquè a la residència han de cobrir 24 hores diàries i a la llar residència no. Llavors, en funció del cost que consta a la cartera de serveis socials i de la capacitat econòmica que tingui la persona, es fa un càlcul i s'assigna un copagament residencial. Què vol dir la capacitat econòmica de la persona? Vol dir quina renta tingui la persona i quin patrimoni tingui la persona. Només la persona que accedirà al servei residencial, no la unitat familiar. Si jo no tinc cap prestació a nom meu perquè no cobro cap prestació, doncs no tinc capacitat econòmica. Si jo estic cobrant una pensió no contributiva, doncs aquella serà la meva capacitat econòmica. Si a més de cobrar una pensió contributiva o una gran invalidesa tinc una pensió d'orfanesa, doncs tot allò és la meva
capacitat econòmica, però també es té en compte el patrimoni. Vol dir que si jo soc propietari d'un pis, doncs allò també se'm tindrà en compte. Però heu de tenir en compte que mai es pagarà més del que té la persona, perquè hi ha una quantitat mínima garantida per cobrir despeses personals, el que li diem diners de butxaca. Això sempre, sempre, sempre queda a favor de la persona. Per tant, que ningú s'espanti perquè ningú pagarà més del que té. I molt important, molt, molt important, sempre s'ha de comunicar si hi ha un canvi en la capacitat econòmica de la persona. Per exemple, si jo visc a una residència, tinc un copagament residencial assignat i de cop i volta tramito una nova prestació o adquireixo una propietat o el que sigui, tot això s'ha de comunicar sempre. Estem en l'obligació de comunicar-ho i que ens tornin a revisar el copagament residencial, perquè si no ens poden reclamar després que paguem els endarreriments. I per part meva, aquesta seria la presentació. Sé que la Meritxell després farà una sèrie de preguntes que aclariran molts dubtes també. Moltes gràcies per la vostra atenció. Vaig a treure pantalla. Un segon. Vale. Moltes gràcies, Sílvia. Ara continuarem amb l'últim ponent, que és José Manuel Álvarez Sabín, director tècnic del Centre de Dia i Ocupacional i la residència d'Espace Montjuïc, i ell ens parlarà sobre com és l'acolliment en un servei residencial. Moltes gràcies, Mary. Moltes gràcies també als assistents, tant els que estan en modalitat online com als presencials. Jo us parlaré de... Compartirem pantalla. Us parlaré de l'organització i el funcionament del servei d'acolliment residencial. Aviam que amplio. Perdó. Parlaré d'això, de l'organització i el funcionament del servei d'acolliment residencial. Per això, d'inici, us parlaré del model d'atenció. Tenim un model d'atenció integral. Dins del marc de l'àmbit social, el que intentem és promoure i contribuir al benestar de la persona i a la seva qualitat de vida. El que fem és treballar amb la seva autonomia en la mesura del possible i proporcionar el suport necessari a través del programa d'atenció diurna, d'activitats ocupacionals i d'ajustament social i personal. En aquest enfocament s'integren 3 models d'atenció importants. El model d'intenció integrada social, sanitària i educativa, el model d'atenció centrada en la persona i el model basat en 8 eixos claus. El model d'atenció integrada social, sanitària i educativa el que busca és promoure la col·laboració i la coordinació entre els 3 àmbits per oferir una atenció integral. El que busquem és el benestar de la persona i és reconegut que aquests 3 factors tenen pes en aquest objectiu. Es parteix de la idea que el benestar depèn dels diversos factors i és per això que treballem conjuntament per cobrir aquestes necessitats, tant les físiques com les emocionals, socials i culturals de la persona. L'altre model és el model d'atenció centrada en la persona, que el que fa és justament centrar l'atenció en les necessitats que ens planteja la persona. El que es tracta és d'adaptar els serveis a la persona i els suports i no tant que la persona s'adapti als serveis. És una atenció personalitzada i respectuosa amb la seva autonomia i intenta cobrir els tres àmbits, tant el físic com l'emocional com el social i cultural. Després està el model basat en els 8 eixos claus. El primer seria l'atenció i planificació centrada en la persona, que, com diem, el que té en compte o parteix de les necessitats, les competències, els desitjos, els interessos, el context i el moment vital de la persona. Com dèiem, el que busquem és que el servei s'adapti a la persona i no al revés. El segon eix clau seria l'èmfasi en la qualitat de vida. El que busquem és promoure la participació de la persona tant en l'entorn més proper com també a nivell de barri i fent xarxa amb la comunitat.
El tercer eix, fuig de la sobreprotecció i de la persona, i contribuint a la defensa i als drets de la persona, el que busquem és apoderar-la i promoure la seva autonomia. L'eix 4, àmbit psicosocial i de relació, és una de les vies més efectives que afavoreix el benestar de la persona. També busquem que la persona tingui un entorn càlid, proper, estimulant i flexible, i això ho aconseguim proporcionant els suports necessaris al llarg del cicle vital de la persona. El sisè eix, el principi ètic i respecte a la persona, el que intentem evitar en aquest punt és ignorar la voluntat de la persona usuària del servei. El setè punt és buscar el benestar de la persona. El que intentem és que gaudeixi, es diverteixi i es sentin reconegudes en els serveis, promovent la seva felicitat. I per últim, el suport a les famílies, que el que fem és fer un acompanyament i suport continu durant tot el procés vital de la persona. Com treballem des de la Fundació Espace Catalunya per garantir una transició progressiva i adaptada? Partim de la idea que cada transició és única perquè cada persona som diferents, així que per nosaltres és fonamental ser pacient i comprensiu durant tot aquest procés. Aquests són els 8 passos que seguim a l'hora de fer aquesta transició. Comencem per una avaluació individual. El que busquem en aquesta avaluació és conèixer les necessitats i les preferències de cada persona i d'aquesta manera el que fem és personalitzar aquest procés de transició. Realitzem un pla de transició que inclogui uns objectius clars i uns passos específics i en aquest sentit, en aquesta planificació, el que fem és involucrar tant l'usuari com a la seva família. Durant tot aquest procés de transició, també el que mantenim és una comunicació constant i oberta amb els residents i amb les seves famílies i informant sobre el que podem esperar i donant resposta a qualsevol pregunta o inquietud que se'ns plantegi. A la mesura del possible, el que intentem també per facilitar aquesta transició és poder fer visites prèvies dels serveis, una mica perquè la persona usuària i les famílies vegin quin serà el servei o de quina manera es poden prestar aquests serveis i fer un acompanyament a nivell emocional i pràctic durant tota aquesta transició. El que fem també en aquest sentit és designar uns referents que seran els que acompanyin el nou resident i l'ajudaran a adaptar-s'hi als canvis. Per altra part, i per facilitar també la incorporació de la persona al servei, el que duem a terme són activitats d'integració, activitats que fomenten la interacció entre els nous residents, els que s'incorporen i els que ja són al centre, que això pot ajudar també a crear un sentiment de comunitat. Tot aquest procés és flexible, com dèiem abans, cada transició és única, cada persona és única i ens hem d'adaptar una mica segons les necessitats i les reaccions de les persones. I el que sí que garantim un cop feta aquesta transició és un seguiment per assegurar-nos que el resident se sent còmode i satisfet a la nova llar. Aquesta seria una mica l'estructura i els professionals que formen part de l'equip multidisciplinar que tenim al nostre servei. Tenim el servei de fisioteràpia, el servei de logopèdia, el terapeuta ocupacional. Partim d'un equip de DUIs, de diplomats universitaris en infermeria. Tenim un metge residencial, però tot i així també tenim els serveis mèdics d'Espace, que en un moment determinat ens poden ajudar i que també participen en el seguiment i en la cura de la persona. Tenim el servei d'esports, que duen a terme diferents activitats, com ara piscina i activitats esportives. El servei de tecnologia de suport, que fan una gran feina en relació als sistemes alternatius de comunicació o amb els suports tecnològics que pot necessitar el vostre familiar, a part de tot l'equip d'atenció directa i de l'equip tècnic. A nivell de dinàmiques, tenim 3 tipus d'activitats. Tenim les activitats d'ocupació terapèutica,
Tenim les activitats d'ajustament personal i social i les activitats d'oci i de cultura. Sí, en aquest sentit, sí especificar que tenim dos tipus de grup a l'hora de participar a les activitats, que tenim els grups més heterogenis en els quals aprofitem perquè entre els mateixos usuaris col·laborin dintre de les activitats, donant-se suport en la mesura del possible, però també tenim grups que són més homogenis i que tenen en compte aquestes necessitats o les inquietuds de les nostres persones usuàries. Diguem-ne que tenim un ventall d'usuaris molt divers i centrats una mica, com dèiem abans, amb l'atenció centrada en la persona, el que intentem és poder donar servei a cadascú com atenent les seves necessitats i els seus desitjos. A nivell d'espais, el nostre servei residencial compta amb 3 unitats de convivència, cada una de 15 persones, amb les quals cadascú compta amb unes persones d'atenció directa, un número concret per donar servei a totes les persones i que cadascú de les persones usuàries tinguin el seu referent. A part, disposem dels espais del centre de dia, que és allà on fem pràcticament totes les nostres activitats. Tenim un poliesportiu, tenim piscina, la sala de fisioteràpia i la sala multisensorial. Com integrem a les famílies en aquest procés? Ho fem sobretot mitjançant la comunicació directa. Com ja parlàvem abans, fem reunions prèvies a l'ingrés, és la manera també de recaptar la informació i de conèixer els vostres familiars. Fem reunions durant tot el procés d'adaptació i un cop la persona ja s'ha incorporat al servei, fem reunions de manera continuades. Intentem fer una reunió anual, però sempre que hi ha necessitat de posar-nos o de posar coses en comú, podem fer qualsevol reunió fora d'aquest període. I, per últim, el que també fem són reunions de famílies un cop l'any. I fins aquí la meva part. Donar-vos les gràcies novament per assistir i fins una altra. Moltes gràcies a tots els ponents. Ens heu ofert una perspectiva molt àmplia sobre què és el circuit de la servei residencial. Ara passarem al seguit de preguntes que han sigut enviades amb anterioritat i podeu contestar lliurement tots i anar coordinant-nos per poder respondre adequadament a totes les preguntes. La primera pregunta que ens han fet és com abordar els reptes de socialització de les persones amb pluridiscapacitat a l'etapa adulta. Si us sembla, contesto jo en aquesta? Clar, gaudir de les relacions interpersonals és fonamental pel benestar emocional de la persona. Relacions s'estableixen tant dins com a fora del nucli familiar. Dintre del nucli familiar és molt més fàcil establir-les, però quan travessem aquesta frontera, sí que aquesta persona necessitarà suports i recursos adaptats, amb la qual cosa hem de poder cercar-los, informar-nos i buscar també aquella que s'adapti als interessos de la persona, amb la qual cosa us animo a poder pensar en grups d'oci, de lleure, d'esport, òbviament. Tot això promou aquestes relacions que són tan importants i que ajuden poquet a poquet a omplir aquesta xarxa social i anar diferenciant a la persona de la seva família. Seguint una mica aquesta línia, també ens han preguntat quines estratègies poden afavorir l'autonomia i la presa de decisions a partir de l'adolescència. Pel que fa a l'autonomia, jo crec que és un aspecte que s'ha d'anar treballant poquet a poquet des de ben aviat, des de ben petitons, perquè qualsevol petit gest que la persona pugui anar fent per si mateix augmenta la seva autoestima, el fa fort, el fa que comenci a diferenciar-se dels seus pares
i va conformant també un funcionament mental més ric, no? I també ajudarà poquet a poquet, com es deia, no? amb l'aspecte de poder gaudir de les relacions socials fora del nucli familiar, a diferenciar-se de la família. L'autonomia s'ha de treballar sempre i ajustant a les necessitats, capacitats i habilitats de la persona. També ens han preguntat, que ja hem parlat una mica, però en quin moment és bo per valorar iniciar aquest procés de sol·licitud d'una plaça residencial. Mary, si et sembla, aquesta la podem, crec, no, Sílvia, la podem respondre entre totes dues. Clar, jo puc parlar de la meva experiència com a psicòloga. Sí que us puc dir, no?, que per la nostra experiència i la pràctica clínica veiem que aquelles persones que gaudeixen de l'acompanyament de la família en tot el procés de transició a un recurs residencial, en tots els canvis que comporta la seva vida, a posteriori la seva adaptació al recurs és molt més facilitadora que aquelles persones que es troben en un moment que no compten amb aquest suport dels pares i han d'afrontar el dol, per exemple, d'una pèrdua dels pares i també a l'adaptació a un recurs residencial. Vale, sí, no, totalment d'acord i des de la perspectiva emocional també tenir en compte que a vegades, no, quan prens la decisió d'entrar per registre, no, document d'accés del que parlàvem, no? Tinc la sol·licitud feta, però ara és el moment de fer l'accés, no? Bueno, és un moment difícil, realment, i que tampoc saps quan arribarà, però el que sí que m'agradaria remarcar és que la resposta no és immediata, perquè doncs, hi ha una llista d'espera, les places són limitades, i clar, si esperem a l'últim moment, quan ho necessito, que ja la situació és insostenible, ja no puc més, i faig la sol·licitud, doncs potser triguen a arribar a aquesta resposta, no sabem el termini perquè no el podem conèixer, però seria recomanable que la decisió es prengui quan encara ens podem preparar per saber quin recurs és el millor i que també podem anar a visitar les residències, que hi ha molt bones, i que es prepari, no? Que sigui com una inversió de futur, de dir, he triat el millor lloc, estic tranquil, i sé que això és el que... I que també tingui temps de canviar si no m'agrada, no? Llavors, el moment adequat, cada persona tindrà el seu moment, però sí que és molt important no esperar-se a l'últim moment. Pues seguint una mica amb aquesta pregunta, ens han preguntat que si es pot escollir una residència en concret i si ha de ser en el mateix territori on vius o pot ser un altre territori, llavors també aniria encaminada una mica per aquí. No, la resposta és que no cal que sigui en el mateix territori. Ara mateix els serveis territorials estan dividits per províncies, les 4 províncies que hi ha a Catalunya, i per tant, en principi, s'entén que la persona, si viu a la província de Barcelona, doncs ho sol·licitarà a la província de Barcelona, però això no significa que tu, si vols accedir a una residència concreta, que no podem triar, servei residencial, aquesta és la resposta a la segona pregunta, però imagineu-vos que tenim previsió de fer un canvi de domicili en una altra província. Haurem d'adreçar-nos a la província en concret. Si vull una residència a Barcelona, tinc que fer-ho a la província de Barcelona. Si no, m'hauré d'adreçar doncs, a la de Girona, Lleida, Tarragona, on toqui. I després sí que és cert que quan es fa la sol·licitud d'una plaça residencial i visc en un territori i doncs hi ha una sèrie de residències del territori, s'intenta que sigui en el mateix territori, però no hi hauria problema si, per exemple, visc a Manresa i vull anar a Barcelona. Això no és un inconvenient. I respecte a si es puc escollir una residència en concret, no es pot escollir residència, es sol·licita plaça residencial, no es sol·licita residència. I tenint en compte el que m'he explicat abans de la tipologia, no?
adient a la tipologia. Ara bé, a la sol·licitud es pot posar que tens una preferència? Sí, es pot posar, però realment és molt difícil perquè en el moment que s'assigna plaça és segons a la residència on hi hagi places en concret. I aprofito per dir-vos que sí és cert que a nosaltres ens arriben moltes peticions per venir a viure a la residència d'Espace, però es recomana també tenir una mirada molt oberta, tenir en compte que les residències treballen molt bé en general, hi ha residències molt maques, molt acollidores, i que obrir aquesta mirada, perquè si no potser hem d'estar esperant molt temps i la situació, doncs el que dèiem abans, no? Es torna insostenible perquè només vull aquella residència en concret. Vale, doncs continuem i amb les preguntes també. Clar, hi ha molt dubte de si fer la valoració residencial compromet a fer també l'accés a la plaça residencial. Llavors també hi ha aquesta pregunta, aquest dubte. Bueno, aquesta qüestió ja l'hem comentat abans, però sí que m'agradaria fer un símil, no? L'orientació residencial seria com un passaport, no? Quan tu tramites un passaport i el tens allà preparat i potser se't caduca i no viatges mai, però sí que el tens i almenys saps una mica, en el cas de l'orientació, no? Quines possibilitats tens. No et compromet en res. O sigui, hi ha famílies que sí que han manifestat com neguit per tramitar l'orientació. Cap neguit. És un document que te'l guardes i el tens allà i ja està. L'accés, no? Quan dius, ara ja sí és el moment, és un altre document diferent i, per tant, no s'ha de tenir por i són dos tràmits, en aquest sentit, molt diferenciats. Per tant, el temps d'adquisició de plaça. El temps d'adquisició de plaça, que crec que és un altre dubte que havia sorgit i que també m'agradaria comentar, doncs depèn dels organismes competents. Doncs del temps, la llista d'espera que tinguin, per fer una valoració, si depèn del CAT, o per fer el grau de dependència, en quin punt estigui cada família. Hi ha famílies que potser encara no han fet l'orientació, o famílies que encara no han sol·licitat la dependència, o famílies que han fet una sol·licitud d'accés, i tot dependrà també de la situació personal, no? Que això sí que, com us deia abans, la priorització de places depèn del Departament de Drets Socials i Inclusió. Vale, seguim amb un altre dubte, que és com es treballa en el servei residencial per mantenir la comunicació fluida entre la família i l'entitat. Com comentava abans, ho fem a partir de l'acompanyament i de la comunicació constant. Ja, com us comentava, comencem just abans de la incorporació, mitjançant això, la reunió prèvia a l'ingrés, seguim amb les reunions, la formalització de l'ingrés, les reunions anuals, fem reunions anuals de família i reunions puntuals sol·licitades per alguna de les parts. Fins i tot hi ha trobades espontànies, diguem d'alguna manera, que es donen quan les famílies venen a visitar el seu familiar. I el que també és constant és el contacte telefònic. Vull dir, el fet de mantenir el contacte per tractar temes de salut, temes organitzatius, per donar respostes a totes aquelles inquietuds que ens presenten les famílies. També hi ha preguntes sobre com es manté la xarxa social de les persones que viuen en un servei residencial. Ho fem a partir d'activitats d'oci i intentant fomentar la relació entre companys dintre del mateix servei i generar també una xarxa externa. Això ho fem mitjançant activitats compartides amb altres entitats o serveis de la mateixa fundació. Fem activitats entre centres, celebrem festes o celebracions de manera conjunta, tant amb els serveis que tenim al mateix edifici com amb els que tenim a Badalona i Poblenou. I aquí hauríem d'afegir totes aquelles que fem amb altres entitats fora del servei.
Vale, per finalitzar aquestes preguntes, volia fer una pregunta general a tots vosaltres, que seria quin consell donaria a una família que s'està plantejant per primer cop fer aquest procés de transició a un servei residencial? Difícil pregunta, Mary? Clar, hi ha molts temes, és com el que dèiem al principi, no? I cada família té la seva situació i només la coneix la persona. Que els diria, sobretot, que es recolzin molt en els professionals que tenen a prop, en aquells que tenen un lligam, confiança. Per què? Perquè al final el que busquem és aquest suport, sentir-nos segur en la presa de decisió, anar donant els passos de forma efectiva, que ens respectin les decisions que prenem i el suport professional jo crec que aquí és la clau. I potser el que deia també la Sílvia i el José, no? Si ho fan en el moment en què estan en plenes capacitats, ajudant a que el seu fill, la seva filla, el seu germà o germana s'adapti a la seva etapa nova, no? A la nova llar on estarà. I això només es fa amb el suport familiar. Vale. I jo us diria que a mi m'agradaria trencar, no?, amb aquesta concepció de residència que tenim, que fa tanta por i que realment doncs, pensem en que són serveis que són tancats, que no podrem accedir, que no ens en tindrem informació. Jo us diria, aneu a visitar residències. El que comentava abans, no?, és una garantia que en el futur la persona estarà bé, estarà en bon estar, estarà cuidada, estarà atesa i en algun punt arribarà. I si ha d'arribar, doncs fem-ho amb temps i triem el millor recurs. Si necessiteu ajuda, recorriu a grups de suport que funcionen molt bé. I també per experiència amb les persones que han vingut a viure aquí, a vegades són més les pors de les famílies que el procés d'adaptació que té la persona, que ens sorprenen i que s'adapten molt, molt bé, perquè al final estan vivint amb persones de la seva edat, que s'ho passen bé, que tenen activitat, que tenen un entorn social molt enriquidor i que és molt més difícil per les famílies que no pas per les persones. És el que, i que compteu amb el suport de, com ha dit la Lupe, no?, de tots els professionals que estem, que ens pregunteu i que, de veritat, és una molt bona decisió. Sí, jo en aquest sentit sí, compartir una miqueta el que deien les meves companyes i sí intentar transmetre, entenem que és un moment difícil, que és una decisió que no és fàcil de prendre, però sí transmetre que tots els que estem o que formem part d'un servei estem aquí per treballar pel benestar del vostre familiar i que en cap moment quedeu fora de les decisions ni d'aquest procés de vida dels vostres familiars. Treballem per això, perquè siguin feliços. Pues moltes gràcies per totes les vostres aportacions i moltes gràcies a tothom que ha assistit avui a aquesta xerrada. Donem per finalitzada la jornada d'avui i moltes gràcies a tots per haver vingut. A vosaltres, un plaer.